Unió de Pagesos demana un canvi en el desplegament de les energies renovables perquè, consideren, l'actual model està saturant determinades zones del país, sobretot del sud, i no es compta amb el territori, ni en la planificació, ni en com després reverteixen els beneficis. No és un no a les renovables, sinó és un s'ha de fer millor, s'ha d'implantar millor, s'ha de fer més participatiu, més democràtic, i usant una mica més el foco del que l'estem obrint fins ara. El sindicat alerta que per complir amb els objectius 2030, Catalunya haurà de multiplicar per 17 la producció d'energia i, per tant, faran falta molts terrenys on situar els nous parcs d'energia solar o eòlica. I això topa directament en l'activitat de la pagesia perquè les empreses energètiques ja han arribat a comarques com la Conca de Barberà o l'Alt Camp a la recerca d'aquests terrenys. Les ofertes d'aquestes companyies són més llamineres que l'arrendament de la pagesia. Ofereixen uns 1.300 euros anuals per hectàrea per acollir fotovoltaiques, quan el sector primari sol pagar uns 250 euros. Per això Unió de Pagesos insisteix que cal protegir les finques agràries i temen per una bombolla especulativa. Que almenys siguem capaços de ser punters amb el que és l'energia renovable. Nosaltres com a país volem energies renovables. El que no volem és que es trinxi el territori, el que no volem és que vagi a les mateixes zones on se van posar les nuclears. Ara, com que ja tenim fets els circuits, tornem a dependre de red elèctrica de l'estat espanyol, les comarques quedaran trinxades, els ingressos econòmics dels territoris no es veuran. Justament el sindicat ja ha presentat al·legacions en determinats projectes en contra de l'ús de terrenys agraris productius i també per la massificació en determinats punts de la demarcació. De fet, Unió de Pagesos aposta perquè es puguin generar quotes territorials per mantenir un equilibri, però a més també demanen que l'energia solar s'instal·li en les cobertes dels polígons industrials. Al mateix temps, el sindicat considera que cal ampliar la mirada de les renovables per buscar alternatives a la solar i l'eòlica. Tot plegat esperen abordar-ho amb converses amb els departaments de la Generalitat i també amb el món local.